Bon dia, estem en el Porrat de Sant Antoni d'Oliva i estem representant a la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Us convidem a participar d'este porrat perquè avui comença la ruta dels porrats on tindran lloc molts porrats al llarg i ample de la comarca de la Safor. Avui és un dia molt important perquè són les calderes de Sant Antoni i tant avui com demà podreu participar del porrat i de tots els productes que així s'exposen. Us animem a participar. Mi marca, tenía que alzar que eres. Pero que no nos hundamos porque si no vaya papeleta. Sí, efectivament, el porrat és un dels primers porrats de la ruta dels porrats de la Safor, però sobretot allò més singular són les calderes d'arròs en fesols i naps, perquè suposa la recuperació d'una tradició valenciana i en aquest cas que se fa a Oliva, al carrer l'Ermita. Avui en dia es fa al carrer Sant Vicent per qüestions d'espai i, a més, és una feina que fan al llarg de molts dies els festers del carrer Sant Vicent. No només recuperen la tradició, és a dir, les calderes se fan exactament igual com les cuinaven fa dècades, sinó que, a més, recuperen fins i tot els perols. Les cassoles són de coure i van casa per casa recuperant-les, reparant-les i, en fi, és una activitat molt singular que atrau a molts visitants a la nostra ciutat i posa de relleu també una zona del nostre poble poc coneguda com és el Casc Antic. Sí, efectivament, jo crec que els turistes cada vegada més busquen, quan van a una població, quan van a una ciutat, experimentar allò que viuen els seus habitants. Avui és una oportunitat magnífica per experimentar allò que viuen les persones d'Oliva, la seva gastronomia, la seva cultura, el seu entorn, un entorn tradicional, com dic, estem en el Raval, en el cor del Raval, i la veritat és que és un atractiu turístic. La veritat és que és una gran satisfacció avui el poder viscut un porrat tan important i tan participatiu com el que hem viscut avui així. I estem vivint així a la part del Raval de la nostra ciutat, exactament entre el carrer Sant Vicent i la plaça de Ganges. Òbviament ha sigut un porrat que està treballat i sobretot amb l'ajuda dels festers del carrer Sant Vicent i on hem tingut unes calderes exitoses on respecte a l'any passat hem fet 3 calderes més i així i tot encara ens ha faltat un poquet d'arròs. L'any que ve és una oportunitat per a poder intentar encara fer més racions per a donar abast a molta gent que ha vingut de fora de la nostra ciutat i per tant és un èxit compartit entre tots els que hem estat treballant així. Aquesta vesprada tindrà continuïtat en una actuació d'Eulàlia Rodana, que és un poc per a celebrar aquest 20 aniversari de la recuperació de les calderes de Sant Vicent i també un poc perquè també és any vicentí que fa referència a la mort, als 600 anys de la mort de Sant Vicent Ferrer. I per tant tot està enllestit per a que enguany, i avui sobretot, sigui una gran festa al voltant del que és el porrat de Sant Antoni, que per cert, del mes de gener sempre és el primer. Demà tindrà continuïtat en una sèrie d'atraccions infantils per als menuts, sobretot en jocs populars per als xiquets i també en tallers per als més menuts. Òbviament això també fa no que sols els menuts, sinó que també alguns dels majors també disfruten de l'ambient. I per tant, conforme he dit, és un porrat que cada any té més èxit
cada vegada va més i estem molt satisfets de que hagi eixit i estigui eixint conforme està eixint, que és un èxit de participació i d'assistència de gent.